Nicola Sturgeon, la primera ministra escocesa, ha anunciat que vol organitzar un nou referèndum sobre la independència d'Escòcia l'any 2023. L'any 2014, la majoria de ciutadans escocesos van decidir romandre al Regne Unit, però després de que la Gran Bretanya hagi abandonat la Unió Europea, els nacionalistes escocesos consideren que aquest és un escenari prou diferent com per poder tornar a plantejar la qüestió de la independència. Al cap i a la fi, només el 38% dels escocesos van votar a favor de sortir de la Unió Europea. Els independentistes confien que les actuals dificultats que està patint el Regne Unit, on li hem de sumar el que s'està vivint a escala global, augment dels costos dels carburants, manca de matèries primeres, inflació, a un problema d'obtenir personal que antigament venia de la Unió Europea i, òbviament, el període d'adaptació que l'economia del Regne Unit necessita després d'haver sortit del mercat comú, doncs farà més atractiu el punt fort per la independència d'Escòcia, escapar d'una Gran Bretanya post-Brexit en crisi i tornar a la seguretat de la Unió Europea. Com era d'esperar, en Boris Johnson, el primer ministre del Regne Unit, no té cap pressa per tornar a permetre que els escocesos votin sobre la independència. De fet, per ser una mica honestos, cal reconèixer que ni tan sols han passat 10 anys des que es va fer l'últim referèndum, i tenint en compte que va ser una consulta acordada, en aquests contextos normalment hi ha el pacte tàcit de que la qüestió de la independència només es plantejaria un cop per generació. No obstant això, Nicola Sturgeon ha afirmat que pensa tirar endavant amb el seu referèndum independentment del consentiment de Westminster. Ara bé, per poder seguir amb aquesta via, Sturgeon necessita fer creïble el compromís de Brussel·les amb la independència escocesa. Tenint tot això en compte, fins a quin punt Escòcia esdevindrà el pròxim camp de batalla entre la Gran Bretanya i la Unió Europea. Soc Miquel Vila i en parlem avui a Com funciona el món. La ruptura entre la Gran Bretanya i la Unió Europea no ha sigut especialment amistosa. Els xocs van ser constants durant les negociacions de l'acord d'eixida, on va acabar sortint un acord que va deixar massa qüestions sense tancar, com per exemple el protocol d'Irlanda del Nord, que ja vam parlar en un altre vídeo. Durant la pandèmia vam veure com des de la Unió Europea es va qüestionar constantment la gestió de Boris Johnson al seu país. A més, també vam veure el bloqueig de l'ús de la vacuna britànica AstraZeneca. El Brexit també ha fet reflotar la tradicional animositat que ha existit entre França i Anglaterra. En aquest sentit, veiem les topades pels drets pesquers al Canal del Mar de la Mànega entre els pescadors francesos i les autoritats britàniques. Però, encara més important, també vam veure una forta tensió entre Londres i París amb la qüestió de l'AUKUS. L'AUKUS és una aliança que es va formar a l'estiu de l'any passat entre el Regne Unit, els Estats Units i Austràlia, on el Regne Unit i els Estats Units van reemplaçar a França com a proveïdors de submarins nuclears pels australians, cosa que va significar la pèrdua d'un contracte de 90.000 milions d'euros pels francesos. Com us podeu imaginar, això no va sentar gens bé a París. Curiosament, poques setmanes abans de que Sturgeon fes el seu anunci d'un nou referèndum, el diari italià Corriere della Sera va publicar que Boris Johnson estava proposant als seus socis d'Europa Oriental formar una Commonwealth europea, com una possible alternativa a la Unió Europea. En aquest sentit, no és cap secret que Sturgeon compta amb utilitzar la creixent desconfiança entre la Gran Bretanya i les institucions europees en favor seu. Parlar d'una guerra freda entre Londres i Brussel·les probablement seria un pèl exagerat, però el que sí que podem confirmar és que estem començant a entrar en un escenari de competència entre aquests dos pols de poder, on ambdós intentaran projectar la seva influència sobre les nacions d'Europa. I aquí és on el cas de la independència escocesa pren una dimensió molt diferent avui de la que tenia abans del Brexit. I en aquest sentit, la independència d'Escòcia pot prendre una dimensió geopolítica de primer ordre. D'una banda, el Regne Unit, com la majoria de països de la Unió Europea, formen part de la OTAN i, per tant, se suposa que són aliats, especialment en el context que s'ha obert després de la invasió russa d'Ucraïna, on la OTAN ha ressorgit com un dels principals agents per la seguretat de moltes de les nacions europees. Però alhora també sabem que les desconfiances i tensions poden escalar entre suposats aliats. Si no, mirem el cas de Grècia i Turquia, que sembla que cada 2 per 3 estiguin a punt de declarar-se la guerra. No hem d'oblidar que la Unió Europea i els països que hi aposten necessiten que el Brexit fracassi, que sigui vist com una via sense sortida, que només conduirà aquells que vulguin sortir de la Unió cap al desastre econòmic i fins i tot cap al desmembrament dels seus estats. És la manera que Brussel·les té per evitar que altres països tinguin la tentació
de seguir la via dels britànics. Aquest és, de fet, un incentiu força pervers per la Unió Europea, que pot ajudar a fer escalar la dinàmica de tensions que us comentava abans. Per la banda britànica, tot i que és cert que Anglaterra és molt més rica que Escòcia, hi ha qui diu que fins i tot els anglesos s'estalviarien diners si els escocesos s'independitzen, Escòcia representa una sèrie d'avantatges geopolítics pel conjunt del Regne Unit. Escòcia dona accés a la Gran Bretanya a pous petrolers que es troben en els mars del nord. De fet, fixeu-vos com és d'important l'avantatge estratègic que dona la geografia escocesa en aquest front perquè allà s'hi trobin localitzats caps nuclears. I per tant, crec que no fa falta que m'extengui gaire en com d'important és mantenir Escòcia i aquesta avantatge geogràfica en l'actual context de la guerra d'Ucraïna i la política que està jugant Boris Johnson en aquest escenari. Ara bé, més enllà del que pugui passar lluny de casa, per Anglaterra, una Escòcia independent que estigués aliada amb les potències continentals presenta un escenari amb el que Londres no s'havia trobat des de que, bàsicament, va formar el Regne Unit, una frontera terrestre. Imagineu les tensions que s'estan produint actualment ja a la frontera a Irlanda del Nord si això passés, encara que fos només en temes comercials, a la frontera entre Anglaterra i Escòcia. Anglaterra, si Escòcia entrés dins la Unió Europea, quedaria rodejada tant per terra com per mar per territoris de la Unió. Per bones que poguessin ser les relacions entre Londres i les potències del continent, l'ansietat que això generaria sobre els seus dirigents i la ciutadania anglesa seria el caldo de cultiu perfecte pels xocs diplomàtics constants i les escalades geopolítiques. També tenim la incògnita de fins a quin punt la Unió Europea intervindrà en el cas escocès. És cert que la Comissió Europea pot tenir incentius per demostrar el fracàs del Brexit i, d'alguna manera, podríem imaginar que li faran la gara-gara a Nicola Sturgeon. Al cap i a la fi, de la mateixa manera que a la Unió no li agrada perdre territoris, sí que li agrada guanyar-los. Però, precisament per aquesta raó, com tots sabem, les independències i la integritat territorial és una qüestió molt sensible per a alguns estats de la Unió Europea. No oblidem que la Unió Europea és una organització internacional i que al final és dependent dels interessos dels seus membres, malgrat que les institucions europees puguin tenir la seva pròpia agenda. En aquest sentit, a les institucions europees els encanta projectar una imatge d'un poder que no tenen, perquè al final els membres de la Unió no sempre tenen els mateixos interessos, i, per tant, a la Unió Europea 1 més 1 no sempre fan 2. El cas que tots estareu pensant que segurament no li farà gaire gràcia que Escòcia s'independitzi per via d'un referèndum unilateral és Espanya. Madrid acabarà acceptant el consens que li imposin des de Brussel·les si fa falta. Però difícilment Madrid li donarà la benvinguda a Escòcia si s'independitza per via d'un referèndum que no està acordat amb Londres. I aquest és el cas que més coneixem, però hi ha d'altres, com per exemple Grècia per la qüestió de la República Turca del nord de Xipre i, en general, doncs, tots els països de la Unió Europea que tenen problemes amb grups nacionals interns que es volen independitzar. I sí, és cert que la Unió Europea és experta en aplicar dobles vares de mesurar, però fins i tot en aquests contextos on ha de limitar l'exposició al màxim, perquè Londres s'hi podria tornar. Si la Unió Europea està utilitzant Irlanda del Nord i els nacionalistes escocesos en contra de la Gran Bretanya, per què el Regne Unit no hauria de fer servir els independentistes catalans, els corsos, els flamencs i tots els altres que hi ha a l'Europa continental per tornar-li la jugada a Brussel·les? No oblidem tampoc com Boris Johnson està jugant les seves cartes a l'Europa oriental. Des de que Putin va envair Ucraïna, Alemanya i França han anat perdent el seu lideratge a la regió, degut a haver mantingut una posició més aviat ambigua. En canvi, el primer ministre britànic es va comprometre amb la causa ucraïnesa de forma clara des de l'inici del conflicte. Això ha elevat la figura de Boris Johnson a ulls dels líders d'Europa de l'Est i, per tant, Escòcia ho tindrà molt més difícil per trobar-hi allà suports. El Brexit va obrir un escenari europeu més favorable per la independència d'Escòcia del que van tenir l'any 2014 i segurament més favorable del que vam tenir els catalans el 2017. Però ara bé, com podem veure, aquest context és molt més complex per al nacionalisme escocès del que s'acostuma a reconèixer. A Escòcia han tingut la certa tendència d'idealitzar la Unió Europea, però si Nicola Sturgeon vol apostar tota la carta de Brussel·les, per començar ha de ser conscient dels propis problemes i divisions que hi ha a la Unió. I també ha de saber treballar el cas d'Escòcia
en una Europa en guerra que no tenia immediatament després de que es produís el Brexit. Dit això, malgrat el que ens diuen a casa nostra, la guerra d'Ucraïna i el Brexit han deixat un tauler europeu més obert que mai, on totes les peces tenen espai per moure's. Per tant, ara és feina dels audaços aprofitar les portes que s'obren i preparar-se per moure fitxa. Moltíssimes gràcies als membres de Patreon. És gràcies a la vostra col·laboració que puc tirar endavant la feina d'aquest canal. També vull agrair pel seu suport als meus sponsors, el Centre Veterinari de Salou i Cyphertech. Si us agrada la feina que faig, penseu-vos en donar suport econòmic al canal d'alguna d'aquestes maneres. D'altra banda, si us ha agradat el vídeo, us demanaré que el compartiu amb els vostres amics, li deixeu like i us subscriviu al canal. I també, com sempre, vull saber la vostra opinió. Què penseu que passarà a Escòcia i amb la relació entre el Regne Unit i la Unió Europea? I és més, què creieu que hauríem de fer els catalans en aquest context? Com sempre us dic, ens veiem a la propera a Com funciona el món!